el 15, Marc Ambrós. Amb el 17, Judit Pozzigníbol. Amb el 18, Clàudia Cosé. Amb el 19, Regina Guix. Amb el 20, Júlia Ledesma. I amb el 23, Roser Santas Marques. Entrenador, Oriol Pla. Ajudant, Lídia Jiménez. Coordinadora, Ivet Estan. Per part del femení Sant Adrià, amb el número 5, Maria Ramos, amb el 6, Anoia Rodríguez, amb el 7, Ainhoa Madreño, amb el 8, Núria Rovira, amb el 9, Jennifer Marchero, amb el 10, Berta Cejudo, amb l'11, Judit Romera, amb el 12, Jana López, amb el 14, Laura Penya, amb el 15, Carla Grau, amb el 16, Paula Orenes i amb el 17, Aina Gràcia. Entrenador, Víctor Torres, ajudant, Toni Saez i delegada, Laia Bascuñana. Seran els àrbitres d'aquest partit els senyors Gerard Alemany i Jordi Casademunt. Bueno, que vagi bé. A veure si... Un minut. Un minut que ja penso. Hem estat molt bé. Aquí, no? Pitarà. L'altre també pitar vosaltres o no? No, hem fet el d'abans. Oh, i aquest era. Molt bé. Bueno. Fem 3 minuts. Una roda. Xerrada. Començarem la segona. Aquest aquí per escalfar. Facciamo il cellulare,
τερματίσω. Αντίτα σκάλα, Όσο που θα ζω, όσο θα ζω, να κάνω παρακαλώ. Τι τρέχει.